5 setmanes de tasques per tancar el cercle perquè ja s'han exhumat 22 persones assassinades fa més de 80 anys en mans del franquisme i els seus esbirros. La memòria col·lectiva explica que veïns de Salomó van recollir amb un carro els cadàvers estesos a terra per enterrar-los a una fossa cavada expressament al cementiri, aquesta. Les presses per la por a represàlies s'evidencien en el desordre dels cossos al petit espai. Poques sabates, la majoria de persones descalces, fragments d'una granada, un torniquet, molta metralla. Detalls esfereïdors captats per l'equip que hi ha treballat des del mes d'octubre. Ara la Universitat Autònoma de Barcelona extraurà mostres d'ADN per creuar-les amb les ja existents, a fi d'identificar cadascun dels noms i cognoms que s'amaguen entre molt més que simples ossos devorats per dècades d'oblit institucional. Obrir fosses per començar a tancar dols. I tancar el dol moltes vegades no ho pots fer fins que hi ha un positiu, fins que hi ha una mostra d'ADN que diu que aquella persona es correspon amb aquella persona que busquen els seus familiars. Però en tot cas, com deia, les polítiques de memòria tenen una part molt important de reparació, també doncs, d'acte de justícia, no? Buscar la veritat per fer justícia, per reparar i llavors també explicar doncs, què ens va passar, perquè això no torni a passar. A la fossa hi havia una creu amb dos noms, els de Josep Vallet i Ramon Carnet, dos joves soldats. Les nebodes van sol·licitar l'obertura de la fossa a la Generalitat i van facilitar mostres d'ADN per determinar si el Josep i el Ramon estan entre els 22 individus recuperats. Sempre la gent dirà que, pues, bueno, pues, que estaven enterrats aquí, que va desaparèixer llavors a la guerra, bueno, que tornaven cap a casa, que els van robar i, bueno, i després de robar, assassinar i vés a saber. Ja són 33 les fosses que s'han obert gràcies al pla instaurat el 2017. Compta amb 2.500 mostres d'ADN i uns 400 perfils genètics de restes. El cens de persones desaparegudes quantifica 6.000 casos, però es calcula que unes 20.000 persones romanen enterrades en fosses comunes de la Guerra Civil.